Fins al Centre Internacional de Tenis de Cornellà van anar els millors jugadors i jugadores de tenis de la categoria Aleví per veure's les cares en el Campionat d'Espanya de la categoria, en el que la nombrosa representació catalana va aconseguir plantar-se en les dues finals individuals. La categoria femenina preparava un gran duel entre Júlia Payola i Cristina Buxa, les dues millors raquetes del campionat. El domini exercit per ambdues al llarg del campionat va ser incontestable. Buxa va superar en quarts de final a la revelació del torneig, l'asturiana Andrea Garcia, i en semifinals a la catalana Alba Cortina, en els seus dos partits més exigents abans de la final. A la part alta del quadre, Júlia Payola només cedia 2 jocs en el seu compromís de quarts davant la campiona madrilenya Estela Pérez Somarriba i un a les semifinals davant la tercera favorita, la canària Marta Cañas. I es plantaven en una final amb sorpresa que reunia les dues primeres favorites del quadre i on la jugadora de Torrelavega va superar amb més comoditat de l'esperada per 6-4 i 6-2 la campiona de l'any passat, que arribava a la final després de cedir tan sols 5 jocs en tot el campionat. La Júlia Payola, que avui desafortunadament no ha tingut el seu millor dia. Crec que és una jugadora que té unes característiques físiques, un tenis molt fluid. Avui no s'ha donat el cas, però la veritat és que estem molt contents de la projecció que ha tingut. Jo crec que és una nena que hi ha que respectar-la molt, hi ha que apoyar-la molt, i és una jugadora que té molt caràcter. Jo crec que la mentalitat al final és el més important en el món del tenis. Cristina Buxa es venjava així de la derrota sofreta a les semifinals de l'any passat, quan Payola la deixava fora de la final en el seu camí cap al títol. La càntabra havia guanyat aquest any els tornejos nacionals Nike Junior Tour de Màlaga i Barcelona i havia arribat als quarts de final del torneig nacional Sots-13 Trofeu Albert Costa a Lleida, on Júlia Payola s'alçava precisament amb la victòria. Però l'Ada Olot no va estar al nivell esperat i va cedir davant una sorprenent Buxa. Avui estem en un gran dia i estem veient 2 finals del Campionat d'Espanya a Aleví que sortosament s'ha fet aquí a Cornellà. La primera final femenina, dissortadament l'hem perdut. La Cristina Buxa, que és la noia fills de moldavos que està a la Federació de Cantàbria, està concretament a Santander, ha guanyat a la Júlia Payola. Jo crec que ha sigut un triomf merescut. La Cristina ha jugat molt bé i la Júlia ha fet un superesforç, però s'ha de saber guanyar, s'ha de saber perdre, en aquest cas ha guanyat la Cristina. I ara estem esperant en expectació la segona final. La segona final la fan el Marc Milà, jugador del Laietà i un grandíssim jugador, i fa la final amb en català, que és de Mallorca, des de les Illes Balears. Esperem i desitgem que en Marc pugui guanyar avui. En la competició masculina, el barceloní Marc Milà s'hi va exercir de gran favorit i no va deixar lloc a la sorpresa, aconseguint el títol gràcies a la seva victòria en la final sobre el balear David Català per 6-4 i 6-3. Milà arribava a la cita estatal després de dominar els tornejos nacionals més importants de la temporada disputats fins ara i aconseguint la seva primera final internacional en el torneig de Fressois, a França. A quarts de final superava el manxec José Valiente per un doble 6-3 i en semifinals a l'alabès Carlos Díbar per 6-1 i 6-2. El Marc Milà, la veritat és que és un jugador que ens està sorprenent a tots. És un jugador que és del Club Tenis Esportiu Laietà i té unes característiques, té un gran revés, una agressivitat molt gran, és un jugador molt complet que sap fer-ho tot dintre de la pista. Jo penso que, a més, per mi el millor que té és que és un jugador molt competitiu. A la final, Marc Milà va sortir a per totes i no va donar cap opció a un sorprenent David Català, brillant sotscampió d'Espanya a Aleví, que a Cornellà poc va poder fer contra un molt motivat Milà. El partit, al principi hem jugat molt bé els dos. El primer set, al final me l'he portat jo. El segon set he guanyat perquè el meu rival ha tingut més errades que el primer set i quan he quedat el partit, molt content, molt feliç d'haver guanyat. El proper títol nacional en joc serà el Campionat d'Espanya Infantil Trofeu Coca-Cola Memorial Manuel Alonso, que tindrà lloc a les instal·lacions del Club de Tenis Almeria.